obligats a considerar per alguns carrers més antics de la nostra ciutat. Vam tot retorn a la nostra rotina i tot pleguem per reviure els moments totals de la passió, mort i resurrecció de Jesús a través de la representació lírica que ens ofereix un tractant, significant els passos més importants de la musicana de l'Igualada, envers aquest segle històric de la ciutat. Dins dels deserts i rigorosos codis fàcils que desfilen davant dels nostres ulls, som el nostre cor amb el camí sincer i el final de vida per tot el demà.
Thank